Bon dia a totes i tots. En primer lloc, volia donar les gràcies a les Naves, a l'Ajuntament de València i a la Conselleria d'Innovació per haver-nos donat l'oportunitat de poder participar a ciutats com Ontinyent, d'un tamany intermig, en aquest projecte tan ambiciós. Nosaltres, com a ciutat, ens enfrontem, igual que la resta de ciutats, a processos i reptes globals complexos, i disposar d'aquestes ferramentes al final ens donen el coneixement necessari i fonamental per poder millorar la vida de la nostra gent, que és al final al que ens dediquem. En aquest sentit, el nostre projecte estratègic de ciutat no deixa d'estar, de tindre una perspectiva innovadora i estar alineada amb els ODS, com deia, per aconseguir al final que Ontinyent siga una ciutat més sana, més sostenible i més igualitària. Aquest programa, amb els diferents tallers que vam fer des de l'Ajuntament d'Ontinyent, amb el Consell Econòmic i Social, ens ha permès definir i concretar diferents models de ciutat. Una ciutat innovadora, sostenible i circular. Entre les diferents propostes d'emissions, destaquem la d'incrementar un 20% el nombre d'empreses que aconseguisquen diversificar en projectes innovadors. Com bé sabeu, totes i tots, Ontinyent no deixa de ser una ciutat industrial on les empreses, el teixit empresarial, sindical i associatiu ha tingut un paper molt important en el desenvolupament d'Ontinyent com a ciutat. Vist l'impacte positiu, sobretot a nivell econòmic i social, que ha tingut històricament en l'ocupació de les persones que resideixen Ontinyent. Per això, i gràcies a aquest programa, impulsarem projectes al final per aconseguir diversificar, com deien, projectes innovadors que tinguin un impacte en la ciutadania i en la sostenibilitat. Una missió molt ambiciosa, la que hem escollit, perquè al final el que volem és crear sinergies gràcies als diferents espais que tindrem a Ontinyent, com són el nou edifici del Museu Tèxtil de la Comunitat Valenciana i el Centre de Formació i Innovació, que es desenvoluparan gràcies als fons FEDER de l'EDUCI. Aquests dos nous espais, junt amb aquesta missió que volem posar en marxa i alcançar el 2030, com he dit, crearem sinergies junt a empreses, associacions empresarials i instituts tecnològics per impulsar l'ocupabilitat i la innovació de la nostra ciutat. Moltíssimes gràcies.